Soc Managoller i llegeixo un fragment de Amb algunes branques d'olivera de Manuel Pérez Bonfill. L'escola, a 2 quilòmetres de la caseta de camp en què habitàvem amb els avis i als afores d'un petit poblament, tampoc no es lliurava, esclar, del moment que vivíem, malgrat que la vida seguia perquè no s'atura al llindar de cap finca o feia a contracor, trontollant-se i sobtant-se ben sovint. Per aquestes raons teníem el mestre més pendent del correu que de la taula de multiplicar. El matí en què el carter rural, havent decantat la bicicleta contra el pedrís que delimitava la séquia, s'apropava a l'escola amb el sobre a la mà, agitant-lo a banda i banda per damunt del cap com una bandera, aquell home, consumit per l'ansietat, intentava de lluny escrutar el rostre del missatger i, embolicat en el seu enorme guardapols gris, que gairebé li arribava als peus, incloses la brutícia del guix, les taques de la tinta i les de filiació desconeguda però exhalant un intens olor d'all fregit, batent arrítmicament les escarrancides cames, corria com llamp. Ell s'ho pensava a rebre les noves del seu fill. Aquell dia, els nois i noies del col·legi ja havíem acabat la classe. Amb un silenciós batec d'alegria i respecte, els escolars, en conjunt, no calia molt d'ordre, tàcitament, plegàvem els estris i ens encongíem dintre de la nostra pell, dominats per la il·lusió de fer-nos invisibles i d'aquesta manera estar presents a l'acte, sense imposar la nostra presència. El mestre, amb els ulls molls de llàgrimes que no gosaven caure per un esforç de dignitat professional, obria curosament, però amb impaciència, el sobre. Més endavant, en llegir, la professionalitat desapareixia i les gotes salades lliscaven pel llagrimal en direcció a la vall del nas, i si tenia el cap acotat, es penjaven una centèsima de segon, temps suficient, potser, per reflectir algun raig de sol escadusser dels narius, i queien sobre la retòrica escrita, mullant indefectiblement les ratlles del «Estic bé, vàrem entrar en combat, van haver moltes baixes, la lluita és dura, tot s'acabarà bé, menjo, llegeixo quan puc, com tu sempre m'has dit. Gairebé mai penso en tu i en l'escola, en les coses, en totes les coses. Escric una mena de dietari sense pretensions i ajudo als altres, com tu m'has ensenyat sempre».